El taller d'art ja té exposat el monogràfic al mar, una mostra dels treballs que els alumnes de diferents modalitats artístiques han realitzat durant tot el curs. Diferents materials, textures i colors que giren al voltant d'un sol tema, el mar. L'exposició es mantindrà a les dependències de la Masia Molí de Can Batlle fins al 10 de juliol. Per altra banda, la planta baixa de la Masia acull l'altre monogràfic dels alumnes del taller d'Art i Cultura, que es va inaugurar el passat 19 de juny i que també finalitzarà el proper 10 de juliol. Ceràmica, pintura, confecció, diverses tècniques amb què els alumnes han mostrat la seva creativitat. Amb aquestes dues exposicions, el taller d'Art i Cultura finalitza el curs 2014-2015. Les exposicions es podran visitar en l'horari habitual de la Masia Molí de Can Batlle.